Avui, un nou estudi sobre comportament humà. Coses que fem els diumenges, que no són ni missa ni futbol. Sí, però em vas així? Tinc gent a dinar i mira, m'he quedat sense sal, eh? Vaig demanar-ne al veí. I on viu el teu veí? Mira, viu al pis de dalt, però avui he anat a dinar amb els pares, a l'altra punta de Barcelona. I com es nota que no estàs acostumat a cuinar, eh? Però vés a comprar-ne, home, que acabaràs abans. Diumenge, on vols que vagi? Austràlia, que ja és dilluns. I aquella botiga d'allà, què? Xxxt! El Paqui! Què? Però què vols, que em detingui la policia per còmplice? Són il·legals, que no paguen impostos i no estan regulats. Si no, com s'explica, eh? Cobrin quan els hi dóna la gana. Com la cadena de botigues Open Tar, no? Són tan il·legals com ells. Oh! Ah, vaja. Ah, doncs si és així, val més que vagi a comprar-hi la sal, no? Si no, ho dinarem a l'hora de sopar, eh? Per cert, on anaves tu? Jo venia a casa teva a demanar-te un pebrot vermell. Mm? Jo també estic cuinant! No hi ha ajuts específics de les administracions públiques per comerciants de nacionalitat estrangera. La llei permet llibertat d'horaris a tots els establiments de queviures de menys de 150 metres quadrats. Chuck Norris té una botiga que obre 26 hores al dia, 8 dies a la setmana.